I més coses, almenys 4 plagues de cítrics han arribat els últims anys als camps valencians provenents de Sud-àfrica. Un problema que, segons els llauradors valencians, s'afegís als greus perjuís econòmics que està generant la competència deslleial de la fruita africana. L'últim acord comercial entre la Unió Europea i Sud-àfrica va obrir l'arribada de cítrics collits a més de 12.000 quilòmetres de distància a les botigues europees. Una competència que la Unió de Llauradors considera deslleial. El que nosaltres estem pagant així per una hora de feina, allí pràcticament és tota una jornada, i això és 10 euros que paguem nosaltres, ells són tota una jornada. A més, la Unió denuncia que el país africà aplica una legislació mediambiental i fitosanitària que està provocant l'arribada de plagues als nostres camps. De les últimes 11 plagues que han vingut a la citricultura valenciana, 4 provenen de Sud-àfrica. I això ocasiona un increment de cost al productor per controlar aquesta plaga, però també a l'administració té que destinar recursos en investigació i també per ajudar-nos a controlar aquestes plagues. Esta setmana passada, el president de la Generalitat, Ximo Puig, va traslladar el problema al comissari europeu d'Agricultura en la seva visita oficial a Brussel·les. Les taronges sud-africanes també van arribar al Congrés de la mà de Joan Baldoví. Els llauradors critiquen que esta competència deslleial està provocant una gran baixada de sous als treballadors del camp valencià.